Hola, què tal? Soc el Fran. Aquest cop es porto un vídeo una mica diferent sobre WordPress. Aquest està més dedicat a la gent que fa codi, a la gent més tècnica. Per tant, veurem una mica de codi, escriurem una mica de codi i veurem com funciona. A veure què tal funciona. Com veureu aquí a la pantalla de partida a la dreta, tinc la instal·lació local de WordPress, que ja heu vist a altres vídeos. I a la part de l'esquerra teniu el codi d'un plugin que ja està instal·lat dintre d'aquesta instància de WordPress. Per tant, el codi que canviem aquí podem anar veient com funciona. L'únic canvi que té aquesta instància en aquest mateix moment és que a la part del front li he posat que en comptes de sortir l'HTML interpretat, directament em pinti l'HTML, per tant serà més fàcil veure els canvis que fem al codi. I de què us vull parlar avui? Us vull parlar de l'API HTML de WordPress. Què és l'API HTML? Bàsicament, l'equip de WordPress ens vol donar una eina, o un conjunt d'eines, que ens faci treballar amb HTML des de PHP més fàcil. Per què? PHP treballa bé amb HTML en el sentit que normalment PHP pinta l'HTML. Però quan volem treballar amb HTML que ja existeix, per exemple llegir un document HTML, doncs les eines que tenim no són tan bones. Per exemple, a PHP tenim DOM document que es pot fer servir per llegir documents HTML, però està basat en l'especificació d'XML. Per tant, si llegeixes documents XML o documents HTML que entri dintre de l'estàndard XML, funcionarà bé, però si no, si tens un document que potser no està tan ben format o no està format de manera tan estricta en HTML, que són la majoria, el problema que tindràs és que hauràs d'anar afegint excepcions i de més, i llavors no és una eina que sigui molt òptima a fer servir. Per això no és molt popular. També tenim una altra opció, que és tractar l'HTML com si fos una cadena de text, i això normalment es fa amb expressions regulars. I aquí tinc un exemple tret d'algun projecte en què he treballat, que tenim una expressió regular, i aquest és un dels principals problemes de les expressions regulars, que quan tu la veus, primer no és el més fàcil d'entendre. És a dir, les expressions regulars no són molt difícils d'escriure. El que passa és que només veient-la ja escrita, és difícil entendre quina és la intenció que tenia la persona que la va escriure i per què l'ha escrit com l'ha escrit. En aquest cas tenim una expressió regular que busca etiquetes d'imatge des del principi fins al tancament, la parteix en 3 trossos i la substitueix pels trossos o pels grups 1 i 3. I el grup del mig el que fa és encapsular els paràmetres que pugui haver a la URL que està dintre del sort de la imatge. És a dir, que en aquest projecte no volíem que el sort de les imatges tingués cap atribut, cap paràmetre, i si algú havia enganxat una URL que tenia algun paràmetre, doncs això el que fa és esborrar. En aquest cas, si guardem això i recarreguem la pàgina, veiem que la primera ho ha fet bé i ens ha tret el paràmetre, però la resta no. Per què? Perquè, per exemple, en aquest segon cas, el source no té cometes. Al tercer cas, la imatge no té la barra de tancament al final, i a l'últim cas, l'etiqueta d'imatge està escrita en majúscules i en minúscules. Com que pel projecte aquest en què es feia servir, aquests casos no es donarien, ja és una expressió regular que ja va bé, però si jo em trobo això, que ho vull aplicar al meu projecte, i de cop i volta no està funcionant com jo pensava, només veient l'expressió regular és molt difícil interpretar per què s'ha fet com s'ha fet i per què no té en compte alguns casos, i si realment és un fallo perquè no s'ha tingut en compte o si hi havia una intencionalitat darrere d'això. I aquest és un dels principals problemes que jo veig de treballar amb expressions regulars. Que treballar amb elles quan la fas tu no és tan difícil, però treballar amb una que ja està feta sobretot per una altra persona, doncs és una mica complicat, perquè veient-la només escrita, doncs és una mica críptica i no és fàcil interpretar quina intenció hi havia o per què es va fer com es va fer. I quina és l'alternativa que ens proposa la gent de WordPress? Doncs una classe que podem instanciar aquí, crearem un processador, posarem Pro per sigui més curt, i la classe es diu new pp html tag processor, i li passem el content. I això el que fa és agafar el contingut HTML i passar-lo dintre d'aquest processador. Com després de fer aquí els canvis que voldrem retornar un altre cop l'HTML, abans d'acabar li hem de dir que el content
retorni aquest objecte com a HTML. I això es fa amb un mètode que es diu getUpdatedHTML, aquest d'aquí. Vale? I això, quan hem fet els canvis, agafa aquest objecte del processador i el retorna com a HTML. Llavors, quin és el mètode que més es fa servir? És un que es diu nextTag. I això bàsicament serveix per anar navegant l'HTML tag darrere tag. En aquest cas, com només estem fent el contingut del nostre post, tenim 4 tags, doncs començaria pel primer i aniria tags darrere tag. Si no li passem cap paràmetre, cap atribut, directament passaria per tots els tags. En aquest cas li diem que volem que sigui una imatge, un tag IMG. I si el trobo, doncs que pinti una frase que sigui, per exemple, imatge trobada. Li posarem un salt de línia perquè sigui fàcil de llegir. I com veieu, això es pinta abans que la resta, perquè aquest pintat el fa abans de retornar el contingut i surt al principi del document, però surt només un cop. I per què si n'hi ha diversos? Perquè com hem fet un if, aquest codi el que diu és que el primer cop que es compleixi aquesta condició deixarà de buscar. Si volem trobar tots els que hi hagi a la pàgina, en aquest cas el contingut del post, farem un while. Llavors ara sí, tot i que li hem dit IMG en minúscules i aquí està escrit en majúscules, per exemple, i tenim les inconsistències que he marcat abans que feia que fes més difícil de fer amb una expressió regular, en aquest cas doncs, sempre els troba i tots té el mateix resultat. També té una cosa que és que quan no ho troba sempre retorna un false, de manera que si fem un if podem fer un else, si troba alguna cosa tornarà l'etiqueta que ha trobat, per tant això serà true i si no serà false, perquè sempre quan no troba el que està buscant torna un false i llavors li direm que aquí posi imatge no trobada, per exemple. I com ara si es complirà perquè hi ha imatges, posarem que busqui un picture, per exemple, que d'aquestes no n'hi ha en el nostre post. Llavors veus? Diu que no s'ha trobat, si retorna un false, i com que retorna un false, doncs es compleix aquesta condició d'aquí. Què més? També això de tenir inputs i outputs més previsibles té a veure amb tot el que introduïm i retornem amb aquests mètodes que conté. Per exemple, si en comptes de trobar imatge trobada li diem que volem que ens retorni el tag que ha trobat, amb el mètode getTag, i posarem un while perquè els trobi tots. Però està buscant pictures i volem que busqui els IMG. Ara. Doncs veieu, ens torna sempre IMG, tot i que aquestes en minúscules i aquestes en majúscules, el torna sempre igual, com una cadena en majúscules. I això és perquè aquest mètode sempre ho normalitza d'aquesta manera. Retorna sempre el contingut del tag com una cadena en majúscules. I això està molt bé perquè si volem, per exemple, fer comparacions d'igualtat, doncs és més fàcil si sabem que està normalitzat i que sempre ens arribarà d'una manera determinada. De la mateixa manera, si en comptes d'aquest tag li diem getAttribute, perquè pels atributs que té cada etiqueta HTML tenim tant el getAttribute com el setAttribute com el removeAttribute. Si diem getAttribute i que ens torni el source de les imatges, veureu que aquí també he fet una normalització perquè la tercera de les imatges, en comptes de tenir el guió, té l'entitat numèrica que l'ha substituït, que això és una cosa que de vegades ens passa quan copiem i enganxem el codi una part o una altra, que se'ns fan substitucions, i en aquest cas ho retorna de manera normalitzada, sempre interpretant les entitats. I de la mateixa manera, si li diem setAttribute i li posarem, per exemple, un metaatribut, data source, li diem
Per exemple, URL i imatge. Veieu que aquí aquí és que no ens fa falta l'eco, perquè és per això que es pinta tots els zooms aquests d'aquí. Veieu que he afegit URL i això, l'ampersand, l'ha substituït per l'entitat de l'ampersand. I això és una que podem saber que sempre farà igual a tot arreu. Si en comptes de posar només l'ampersand, nosaltres haguéssim posat aquí l'entitat, respectarà l'entitat i no canviarà l'ampersand de l'entitat per una entitat i farà una cosa rara, sinó que normalitza i retorna sempre d'una manera més aviat que es pugui predir. I això està molt bé per saber com reaccionarà, com actuarà el nostre codi. Què més? Podem afegir un atribut. Normalment quan afegim un atribut, si per exemple aquí a aquesta primera imatge li posem data, aquí li posem data source, igual valor, el set attribute sempre reescriu el valor si ja existia. És a dir, si en comptes de data source li diem data imatge i que pinti imatge, com que no el tenia, l'ha afegit. I aquest que tenia el de source, n'hi ha afegit un altre. Però si li diem que substitueixi el de data source, com aquest ja el tenia, li ha canviat el valor que tenia abans de valor per imatge. I això ho hem de tenir en compte perquè si, per exemple, tenim una de les imatges té una classe, no? Classe icona, per exemple. Clar, si fem un set attribute i li volem afegir una classe i li direm que class sigui imatge, doncs, com abans, la que té la classe icona se li substituirà i perdrà la classe que ja tenia. Per això tenim dos mètodes específics per afegir i treure classes, que són addClass i removeClass, que només li hem de passar el nom de la classe que volem afegir o treure. I en aquest cas, la que tenia la classe icona la respecta i afegeix la classe que volíem, i les que no tenia cap classe doncs afegeix l'atribut de class amb la classe que hem afegit. Com dic, això està bé sobretot per tenir, perquè tenim un comportament que és més fàcil d'entendre i d'esperar, saber què podem esperar del comportament de la nostra funció, perquè tot actua d'una manera una mica més normalitzada. Què més tenim? Si volem tenir el contingut de... I aquí tenim un altre exemple d'un altre post de text, que té un article amb títols i pàrrafs i una llista. Si volem tenir el text d'una etiqueta HTML, us haureu fixat, si heu fet inspecció del contingut d'un HTML al vostre navegador, que en realitat l'HTML, cada etiqueta, no és un únic node, sinó que en són tres. L'etiqueta d'obertura, l'etiqueta de tancament, si en té, i el text o el contingut de dins és com un altre node diferent. Llavors, amb aquest processador, a banda de navegar per etiquetes, podem navegar per el que ells en diuen tokens. Llavors, aquí tenim un mètode que és getModifiableText per tenir el text interior d'una etiqueta, però que no el podem cridar directament a l'etiqueta. És a dir, si estem a l'etiqueta P, aquest text considera aquest constructor que no està a l'etiqueta P, sinó està al node de text que està dintre l'etiqueta P. Per tant, abans d'agafar el text, li hem de dir que navegui al next token. I això que fa, passa de l'etiqueta P al text interior, i llavors el text interior sí que pot agafar el text. I aquí podem agafar el text i aplicar-lo, posar-lo a una variable i per poder pintar-lo o modificar-lo o el que vulguem. Posarem a la línia, sigui més fàcil de llegir. I aquest cas, com abans, al principi de tot,
tenim el contingut, en aquest cas, a tots els pàrrafs de la pàgina. Si en comptes de while posem unif, doncs sortiria només el primer, com hem fet abans. I també podem fer servir bookmarks. Per què? Perquè com aquest constructor, aquest processador, el que fa és anar de dalt a baix de tota la pàgina, tots els elements d'HTML de la pàgina, és possible que nosaltres volem, un cop hem processat tot, tornar a un element determinat. Per exemple, podem voler comptar els elements interiors que té la llista, i llavors quan estem i afegir-li un meta-atribut, un atribut data, però clar, quan posem l'obertura de la llista hem d'esperar a recórrer tota la llista per poder-ho posar, però quan ho volem posar ja estem més endavant. Llavors hi ha un mètode que és setBookmark, que aquí bàsicament li posem un identificador que és qualsevol cadena, no? Per exemple, llista. I llavors hi ha un altre atribut que és seek, que el que fa és que quan li passem la mateixa cadena, és que quan va recorrent els tags de l'HTML, quan li diem el seek, retorna a on estava el bookmark que hem posat abans. I el bookmark té el set i el remove, perquè es poden posar i treure, i es poden fer servir, per exemple, si tenim loops que volem fer servir diverses coses, doncs poder marcar la part que ens interessa, perquè si hi ha només una llista, un div o el que sigui, que conté la part que podem modificar, doncs no hem de fer el loop per tota d'això, sinó que només el fem a la part on hem posat el bookmark. I de moment de les del tag crec que més o menys ja he fet un repàs de totes. De l'HTML, perquè hi ha un altre processador que es diu HTML Processor, sense el tag, aquest encara s'està construint i en teoria aquest servirà més per tractar l'HTML com a tot, però aquest sí que us diré que té una cosa interessant, que el next tag, si fem servir l'HTML Processor, el next tag a la query té una cosa que es pot fer servir que és breadcrumb. No sé si és en singular o en plural, a veure, deixem un moment que ho miro. És breadcrumb en singular o en plural? Breadcrumbs en plural, vale. Que podem directament cridar pels pares que tingui un ítem, és a dir, li podem dir, per exemple, busca'm un H2 però que estigui dintre d'un article. De manera que si trobem un H2 que està fora de l'article no l'agafaria, i si trobem un H2 que està dintre de l'article sí. No és massa intuïtiu, però serveix d'aquesta manera. Pots fer diguem-ne, pots anar tan amunt com vulguis en tot l'arbre que es crea de l'HTML. Però això, a banda d'alguns mètodes que comparteix amb el Tag Processor, no sé exactament quines més coses s'hi han afegit de moment, si com et dic que està en fase de desenvolupament, o sigui que s'anirà canviant i s'aran afegint coses. I jo crec que ja està, més o menys dels exemples que us volia ensenyar, aquests són una mica com funciona. No sé què us ha semblat, o si us sembla interessat un format com aquest en què podem anar d'una manera una mica més tranquil·la mirant codi i fent proves i veure com va. Suposo que quan tinguem exemples de coses que podem fer exemples més concrets una mica més interessant. Aquí he fet una mica un repàs d'introducció perquè veieu com funciona l'API aquesta. I en general jo crec que l'API aquesta ara mateix, o sigui ara com ara, és molt, com fa les queries i totes aquestes coses, és molt pròpia de WordPress. Però jo crec que si arriba un moment que està suficientment madura, jo crec que és molt probable que s'arribi a exportar com una llibreria a banda de WordPress, o sigui que es pugui fer servir fora de WordPress,
perquè això, per exemple, ara mateix passa amb Gutenberg. La manera com Gutenberg treballa i tracta els blogs i tot això es pot fer servir fora de WordPress, i de fet hi ha altres CMS que estan implantant la seva pròpia implementació de Gutenberg. I jo crec que amb aquesta llibreria, si aconsegueixen tenir suficients mètodes perquè sigui més o menys intuïtiu i puguem treballar l'HTML dintre de PHP com ho treballem, per exemple, en JavaScript, que és d'una manera molt més intuïtiva i amb molta més potència, jo crec que pot arribar a ser una llibreria que s'externalitzi, no? I que es pugui fer servir fora de WordPress inclús. I ja està, de moment això és el que tenia que explicar-vos avui. Ja em direu què us sembla d'aquest format, si us sembla interessant o no, i això, ja tornaré amb altres coses de WordPress. Fins ara!